Josep Maria Roig, com estàs? Hola, bon dia. Tens una anècdota a explicar-nos que jo la trobo brutal. I estem parlant del Lolo Sainz, que va ser entrenador durant 14 temporades del Real Madrid. I escolta'm, desitjàvem venir a Manresa per trobar-te, no, Roig? Explica'm per què. Sí, el Lolo Sainz. Nosaltres havíem fet la penya del Racó Sonata llavors quan encara jugàvem al Pavelló Vell, del Congost. I el Lolo Sainz, per veure, jo cada any, quan jugàvem al Madrid, el dia que jugàvem al Madrid portava 2 o 3 llangonisses, ens les menjàvem els de la penya, i el Lolo Sainz veia que allà et podíem la llangonissa i deia, hòstia, que chorizo, lo puedo provar. I venia cap allà i li donàvem una llangonissa. I eren llangonisses fetes de casa, que llavors matàvem el porc i deia, hòstia, que chorizo tan bueno. Escolta'm, veu acabar sent amics, no? Sí, som amics amb el Lolo Sainz. Bueno, jo ara fot molt temps que no el veig perquè, esclar, m'he apartat una mica del bàsquet. Abans, quan anàvem als pavellons i anàvem això, doncs, ens havíem trobat a Madrid i, collons, ens havíem saludat molt bé. Em sembla una anècdota extraordinària, com a mínim. Si va estar 14 temporades, com a mínim es va menjar 14 llonganisses de Fonollosa. Pues més o menos, sí. I per moltes llonganisses més, amic. Gràcies, Josep Maria. Però el Damià Badia va viure un altre moment especial d'aquests 100 partits, que és la victòria que el Real Madrid, que el Manresa va aconseguir l'any 2015 davant del Real Madrid, amb Pedro Martínez com a entrenador. Aquella victòria, quan el Madrid s'acabava de proclamar campió d'Europa, crec que va ser clau. La festa posterior. Crec que va ser clau la festa posterior. Perquè el Manresa, que estava, si perdia amb el Madrid, només tenia l'opció de guanyar el Madrid per salvar la categoria, i va acabar guanyant a la pista del Madrid, potser una de les victòries més importants de la història. Quantes anècdotes va haver-hi posteriorment? Recordo com una victòria molt crucial, en què ens hi anava a tots molt més potser de que ens pensem ara mateix, no? És a dir, sense aquella victòria per 80-90 no estaríem segurament on som ara. Recordo que hi havia molts jugadors que tenien el bitllet de tornada per l'endemà al matí, vam anar a sopar tots els de l'estaf amb tota la plantilla i vam anar-ho a celebrar, no? Perquè l'ocasió s'ho mereixia i molts membres de l'expedició, diguéssim, van allargar l'estada a Madrid, és a dir, l'autobús tornava a la nit, però molts van allargar l'estada a Madrid, es van quedar i van dir, bueno, ja tornarem l'endemà com sigui, no? Amb tren i ja comprem. Fins i tot recordo que hi havia el Pepe Poeta, que és un crac, comprant a la taula de sopar, comprant vols, oferint vols als altres companys. Tio, que pots tornar, jo què sé, a Croàcia demà a la tarda, tranquil·lament, ja et compro el vol jo i bueno, va ser molt maco, la veritat. Aquella nit va ser llarga, Sí, va ser una nit llarga, vam sortir de festa, no?, per Madrid. Recordo que vam estar, no em recordo quina discoteca era, però, i home, va ser molt divertit. Jo sempre explico que el Roger Grimau, que aquell va ser l'últim partit de la seva carrera, feia servir el gel de la discoteca, en comptes de fer-lo servir pels combinats, el feia servir per posar-se al genoll, perquè aquells genolls ja no aguantaven més, no? Per acabar repassades històriques d'aquests 100 partits, el Jordi Singla també va viure això, no? Tu vas estar la vegada que hi ha hagut més victòries seguides davant del Real Madrid, el play-off de la Lliga de l'any 98. Bueno, sí, el play-off i els 2 partits de la Lliga regular. I aquell any vam guanyar... Us el veu ventilar cada partit. Escolta'm, 3 partits al seu camp, no? Em sembla que històricament no es havia aquelles hores, l'any 98, no es havia guanyat mai a la Lliga del Madrid. Això no ha tornat a passar. I aquell any es va guanyar 3 cops. Què us deien els jugadors del Real Madrid? Estos mindundis? No. També era un any que el Madrid, també ho hem de dir, no tenia la millor plantilla, però bueno, tenia jugadors de la categoria de Deixen Bodiroga, no? Però amb els altres nosaltres no s'hi teníem massa respecte, no? I això, el fet de que nosaltres no s'hi tinguem respecte, feia que competissin contra ells i que els guanyessin, no? I que sabia molt bé com jugar-los, no? I a més, inclús un partit del play-off vam guanyar de 20, no? No és només el fet de guanyar el camp del Madrid, sinó que ho fas de 20. Ens hem fet una mica boomers, també, no ens enganyem. Però explicar batalletes, en el fons, ens porta a dir que no sé si tots els clubs d'Espanya que juguen a la Lliga ACB tenen el número de batalletes que tenim nosaltres a explicar, i això és molt important.
És veritat, això fa que és un equip històric, no? I per molts anys en puguem anar explicant moltes. Tu ets l'únic jugador que ha fet el salt directe des de Manresa al Madrid. No sé com recordes el fet de tornar aquí a Manresa vestint la samarreta del Madrid i com recordes aquell moment de fer el salt? Bueno, sempre és especial, no? Venir a jugar a Manresa, sempre estaré agraït no només al bàsquet Manresa, sinó també a la ciutat i a la seva gent per el que em van ajudar a créixer tant com a jugador com a persona. Jo sempre ho he dit, que si no hagués passat per Manresa segurament avui en dia no estaria jugant al Madrid i bueno, d'aquell moment recordo que va ser tot molt ràpid i jo estava quasi sense jugar per no haver aprofitat les oportunitats que m'havien donat i va ser una decisió fàcil, entre cometes, dintre de que vas al Real Madrid i al principi sempre estàs una mica nerviós. Bueno, és bon senyal, no?, que s'enfrentin molts cops a Manresa i Madrid. Això significa que Manresa està fent les coses molt bé i bueno, sempre és una pista complicada i, com he dit abans, per mi sempre és molt especial venir a jugar aquí.